comenzaremos. Agarras aire y al expulsar, puja los dos talones, eleva la pica hasta la altura de los hombros y baja. Y respiración. Activa respiración, agarra aire. Filet d'aire per la boca, expulsa, dos. Agarra aire aquí, ampli. Contrau abdominal i puja, expulsa, tres. Quatre. Al bufar, contrau abdominal, cinc. Aixeta cap a dins, sis. Set. I vuit. I baixa. Agafem una sentadilla. Peus a l'altura de les caderes, peus apuntant davant, dobla, recta l'esquena, estira aquí davant i expulsa un. Dos, cap aire. Tres, estira la columna cervical també, quatre. Cinc. Sis. Set, una més. Vuit i vale. Col·loca la pica aquí ara, manté la postura. A l'expulsar de l'aire, estira el braç. Al costat contrari, agafa aire, estira. I mantenim fort l'abdominal, dos. Apreta la punxeta d'ahir, expulsa el tres. Braç a cada lateig, quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. I vale, obri bé ara, agarrant les mans ben obertes, dalt. Passa detrás tot el que pugues, cada uno que busque. I davant. I dalt. I detrás. I davant. Detrás. Davant. Estira columna, baixa ombros. Posa extensió als ombros, baixa els ombros pa cap, baix. Set. I l'última. I queda't aquí. Estigues a un costat i gires la mirada a la punteta de la boca. I centro, agarra aire, gira la mirada a la cap. Tres. Melic pa que dins, Quatre. A l'expulsar l'aire, apreta la panxeta. Cinc. Sis. Set. I vuit. I vale. Col·locat. Puja la pica, baixa l'aire, puja un ginoll. Expulsant l'aire l'altre, dos. Agafa aire aquí. Tres. Quatre, cinc, sis, set, tres, vuit i vale. Estira davant, dobla cama, expulsa un, dobla, dos, dobla, tres, quatre, cinc, sis. Set, una més, vuit, i vale, molt bé. Apoya-la aquí davant, vale, t'apoyes. I ara eleva la cama lateral, expulsa un. Estira columna, col·loca, expulsa dos. Tres, estira. Quatre. Cinc. Cinc. Una més. Vuit, molt bé. I ara l'altra, Agafes aire, eleva la cama al costat, expulsa. Expulsa, dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set, una més. I vuit. I ara la cama i gira expulsant l'aire. I torna al posto.
y la otra cama, ¿vale? Adelanta, dobla y gira, expulsan, dos, y mantener postura, ¿eh? En la columna, gira, apretan, gira, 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 expulsan, el aire, tres, cuatro, ben actiu a terra, fent força. Dobla una miqueta la cama,
I ara passa l'altra cama, talonets avant, punteta detrás, taló davant, punteta detrás, dos. Aixequeu fort a terra, en tres, quatre, molt bé, i l'altra, Teo, ven aquí a terra, ben fort el Teo, apoyat a l'interna, dobla la cama una miqueta, estira la columna i ara passa la línia davant. Detrás, davant, detrás, dos, tres, quatre, cinc, set, una més, vuit, i ja has estirat de la cama, molt bé. Va, ara us posem els nots, ara. Va, t'assentes sobre el taló, vale? I estires braços davant. Allà, a la jugada, estires el sau. I puja la baile, baixa aquí bé, els talons d'expulsadors. Agafa i l'estira, l'estira, expulsa, tres. Quatre. I cinc. Estira bé, braços, i cinc. Set, a més, eh? Vuit, vale, bé, va. Tira d'aquí, tira els braços. I recta des dels xinols, vale? Intenta fer el que puguis, posant a la cara la panxeta, vale? Agafes aire, braços tirats, agafes la panxeta i deixa'm caure i agafes les dels xinols. Només una miqueta, eh? Un, dos, i dalt. Tres, contrau, glúteo, eh? Quatre. Estira la cama al costat, vale? Planta la pica, aquí, a terra. Agafa i estira el braç, estira, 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 al techo, vale? Expulsant. Allarga la columna pa cada i dobla, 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 estirant el braç aquí, dos. I agafa aire, apretament pa cada dins, tres. A veure, expulsa l'aire i contra l'abdominal, quatre. Cinc. Sis. Set. Una més. Vuit. I vale. Col·loca. El peu una miqueta rebat, vale? I aquí, remes al costat i aquí estira el braç girant. Rema al costat i estira el braç. Dos. Tres. Quatre. I cinc. I sis. I set. Una més. Vuit. I vale. Ja estigues al costat. Sentant-te sobre el taló, estira la pica davant. Després. Agafa i estira, estira, estira. Pulsa dos. Tres. Sí, la llarga de la columna, sense el xoc del taló, sis, set, una més, vuit, i vale, la té l'altra ara, eh? Trava la pica aquí, estira la cama al costat, estira el braç, expuls. I agafa i estira, estira, estira per quedar al techo i expulsa dos. Ben fort l'abdominal. Tres. Estira.
Gira coll. Allarga la columna, sí. És 6. És 7, una més. I 8. Molt bé, col·loca la camarada ara. I ara, el mans de costat, quan vas per a l'altre, gira. Braç dalt i gira. 2. Una i gira. 3. 4. 5. 6. 7. I 8. Vale. Ara solo falta el pistolet, eh? Col·loca el pé, la columna, els ombros. Abans d'aquí a l'expulsar, senta't sobre el taló, estira-li la pica per acabar amb tu el que pugues. I dalt, cap aire. Expulsar 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Vale, antes de comenzar, necesitas entrada, anem a repasar com estem col·locats. Repasem principis de cuidar el temps, vale? Punts d'apollo. El culet, el sacro, vale? I el cap i la zona dorsal. La curva. La curva lumbar queda en la seva posició natural, cada una la que tinga, però sempre mantenint fort l'abdominal, sempre hi ha una petita contracció de l'abdominal que on marca la corbeta aquesta, no bé? I a la patita i aquí dalt. I no té res, tira de la pica cap a dalt i no té en terra. Com separes les escàpules? A les sobres, les escàpules se separen, 2. Però es puja l'aire, va apretar la panxeta, 3. 4. 5. 6. 7, i més. I buit, molt bé. Vale, abri braços, puja un genoll, baixa la pica, baix de la pica, la persona. I l'altra cama, mantenint per l'abdominal i expulsa, i 2. Corbeta lumbar, 3. No aplastes a terra, la persona lumbar. 4. 5. 6. 7. Més. 8. Vale, estira el braç central, en els braços estirats, sense doblar coses. Aproxima les dues escàpules, igual, al costat. I sona el braç queda quieta, eh? Controlem, sona el braç. Anem per carins, contraem, expulsant, 3. 4. 5. 6. 7. Anem. I 8. Vale, mans a l'altura dels ombros, en terra. I puja, ens no girà, que ha girat, vale? Al doblar, colze, portant els peus al del cap, baixa un peu en terra, poc a poc. Vale, no tant, el gran abdominal. Expulsant. Agafa el aire, contra, expulsa. Expulsa. Seguim allà, 8 més. I 8. 7. Ah, aquesta per sota, 6. 5. 4. 3. 2, 1, 3. 1, i valga. Vale, estigues una cama ara, vale? Tens flexionat el tira del taló i dels braços de les tres activitats, expulsant. I dalt. I l'altra, flexionat ara, estirar la cama, estirar braços expulsadors. Estira, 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 expulsar 3. Treta, menjeta 4. I 5.
estira, estira. 6. Flexió la peu, fica amb uns manos. 7. Un moment. 8. I va, baix la peu. Estira una cama de subjectar, la pot ser recta. Estira un punt de mica. Massa. No se para, se'n podria tocar de dos. Vamos. 3. 4. L'altre, posarà rectes, posa un i rectarà. I posarà un rectes, un posador. I fins a la cau, estirar-me, i per un set de 3. 4. De 5. De 6. 7. De més. 8. I vale, braços de tras. Eleva el cap, porta la pica cara als genolls. Agafes aire, nota com si vol aproximar l'última costella dalt de la cadera. 2. Primer i cap aquí. 3. La mirada acompanya. 4. Primer i cap aquí. 5. 6. 7, més. 8, molt bé, clavarem una punteta en terra, les pedres aquí dalt. I ara, al pujar, portarem la mà dreta cap al costat esquerre. Expulsar. Agafa aire i dalt. Cruzarà, expulsar, 2. I agafa aire i cruza. I a l'altre, la matxeta aquí, 3. Agafa aire i dalt. 4. És 5. És 6. 7, una més. 8, i vale, anem ara a fer costat. Trava la punta en terra, i se vas aturar, i agafa aire, i a l'esforçar de l'aire, gira per aquell costat, cap al costat, cap a l'aire. Ai, al costat, ens hi donen dos. 3. 4. 5. 6. 7. I 8. Molt bé. I 8. A bé. Estic els braços, tant també igual. Les mans a la tira del bon, no us ho veu, bé? I peus a la tira de les cadenes. Articular més a veu, l'os de puix apuntant a la cara, punxar, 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 i dobla braços dels cors. Apunta el peixó i amunt, on trau l'últim, o dos, i puix, i amunt, 3, 4, seguim pujant la cadera cap avall i dobla crucers i porta la pica de l'equilibrita i unes les mans i baixa expulsant dos i agafa aire i puja i expulsa 3 4 5 6 7 una més 8 i vale, molt bé. I anem de costat ara, eh? Ens posem de costat, amb la baix del cap i doble cames. Col·locarem la punteta de la pica en el peu, vale? I l'altre en terra. I antes de començar, passem a llarga columna. Allà, fins bé la columna. Si veus que no estàs bé, puja una miqueta més a l'ombro. Has de voltar el huequet en la cintura, vale? Està recte i mantenim aquesta contracció d'abdominal, mantenim aquesta postura. Només puja i baixa.
Apóyate la mà ahí, en la punteta de la pica, el peu en l'altra. Tres. Aspira el cor. Quart. I cinc. I sis. Set. Vuit. Queda ahí al mig i rebota xicotets. Un. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. I vuit. Anem a canviar i col·locarem l'altra. Ara, la de baix, vale? Aquesta, apoya peu i terra, al mig, no hi és. La mà en la punteta de la caia llarga, columna, pitja i l'ombro. I comença a pujar l'altra, expulsador. L'altre peu fort a terra, expulsador. I contrau abdominal, i tres. I quatre, bufa i en. I cinc. I sis. Set. Queda't en mig, xicotet, rebotant-li. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set i vuit. Molt bé. A veure. Vam, i canviar de costat. Bé, col·loca la mà des del cap, dobla cames, vale? La cama de dalt, la punteta de la pica en el peu, l'altra en terra. I col·loca't bé, allarga bé la columna, puja l'ombro, no fa el huequet en la cintura, vale? L'altra mà, l'altra punteta de la pica, aguantant el cor. Eleva la cama, expulsa, un, agafa aire i eleva, expulsa i dos, allarga la columna, eh? Tres, no perdes el huequet de la cintura, quatre, i cinc, i sis. Set, vuit i rebota i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set i vuit. Molt bé, anem a canviar i fem l'altra. Esta, apoya en terra, fort el peu a terra, eh? Al mig i no. Una punteta al peu de baix. I l'altra, la mà damunt aguantant i puja. Expulsant. No perdes postura, expulsa dos. Tres, durant l'exercici repassem, eh? Postura. A veure com estan col·locats els ombros. Cinc. Sis. Set. I rebota, xicotets i un. Apreta, panxeta, dos. Tres. Quatre. Cinc. 6, 7, 8 i baixa. Molt bé. I amunt. I sentats ara una miqueta, vale? A veure, peus a terra a l'altura de genolls, caderes, estira, pica davant, vale? Ombros al puesto. Mantenim braços estirats. Agafes aire, barbeta va cap davant. Pressiona peus a terra, no obrigues genolls. Deixa't caure, està on arribes, sense aixecar peus de terra, eh? Vas bé cap a cada avant, nota el treball abdominal, eh? Medic pa que dins i bufa, dos. I agafa aire. I bufa, tres. Quatre. I cinc. I sis. Set, una més. Vuit i vale. Queda't aquí, estira cames ara. Agafa aire i ara gira i eleva el braç cap al costat contrari, amunt, recte, eh? Agafa aire, dobla. Estira el braç al costat, dos. Agafa aire i... Tres. Quatre. Cinc. A veure, me li paga dins, eh? Sis. Set. Una més. Vuit i vale, i doble cames. Igual. Agafes aire i al deixar de caure estira una cama aquí. Expulsant. I dalt agafa aire.
Estira la 3, pulsa 2. Estira, expulsa 3. 4. No posin tensió als ombros separats de les orelles. 5. Apreta la gripa cap dins i 6. 7, una més. 8 i vale, molt bé. Gira. I col·loca la tuca detrás de sinots i posició inicial seria en equilibri, vale? Aquí dalt agafes l'aire i a l'expulsar apretar panxeta, deixar caure, mantenint la contracció hasta tornar aquí dalt. Agafa aire. 2. 3. 4. 5. 6. 7, una més. I 8, i l'esquerra. Molt bé. I ara tot el rodillo, baixa. Aquí. Puja els braços, agafa aire, tira de la pica i posa el braç expulsant. I agafa aire i comença a bufar, aplica la panxeta, poc a poc, vertebreta, vertebreta. Puja per l'aire, vamos, expulsa dos. Agafa aire, baixa, redoneta, vertebreta, vertebreta. 3. I baixa igual, poc a poc. Aplica la panxeta. 6. 6. 7. Tirem l'última. I 8. Molt bé. Vale? Panxa en terra, ara. Peus. Les cames una miqueta separades i nubes, vale? Fa la pica, tira braços. A l'expulsar de l'aire sempre estirant columna, Dobla colze i pata la pica rodant. I estira la balla, el caire. Torna, expulsa dos. Acompanya la mirada, No puges la mirada per cada al 3. Bufa i 4. És 5. És 6. 7. Més. 8. I dalt, agafa la pista. Agafa aire i a l'expulsar, clava una punta en terra, eleva l'altra i gira. 1. I l'altre costat, agafa aire, seguint la mirada, la punteta, expulsa 2. Ja no? 3. 4. És 5. És 6. 7, una més. 8 i vale, puxa. Estira, estira, estira. I queda't aquí. Anem a veure si fem bé la respiració de pilates, d'acord? Agafes aire, sense pujar ombros. Obri com un acordeó les costelles i nota com passes l'aire fins a l'esquena, a la part de baix de l'esquena, vale? A l'expulsar l'aire, nota la contracció de l'abdominal damunt les cuixes. Feu més respiracions aquí. I, vale, i puja. Estira el braç dret, cap esquerra, estira en línia a l'esquena, Baixa, agafa aire, l'altre, estira, expulsa, dos. Agafa aire, estira, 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 expulsa, tres. Quatre. Cinc. Vale.
para la picada. Aquí, eh? Mira, que de la picada. Los dientes de esposa, que es. Ah, pues a ella expulsarse para la china de la manqueta y queda aquí en esta altura, ¿vale? Vale, acompañan en la respiración, pasar en la pica, cal, mal, aquí, un pas. Força més l'estirament. Vale, col·loca la mà
a los setes de la cadera i obre els mans cap al mateix costat i cap a dalt. Respirar. Expulsa per la panxeta. Anar a trabajar aire. Obre. Expulsa. Vale. I girant per cada costat en esta mà, baixa el sinó, i altra, respira el braç, palma de la mà, de cara al tetxo i la mirada a la mà. Agafa aire i a l'expulsar, baixa més el sinó, i estira, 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 expulsa. I una altra respiració, agafa aire, baixa més el sinó, estira. I sempre disfrutant de les bones sensacions a l'estirar. Vale, molt bé. Amor. Bé, aquí tens les peus per aquí dins, puja, talons a terra. Té les mans una miqueta per cada davant, sense aixecar talons, aguanta. Tot la cambra es torna, mans a cirons i puja. Bé. Relaja hombros, relaja hombros. Estira columna, tira de la coroneta, al revés, hombros per cada davant. Ahí, molt bé, endavant. Agafa la mà, tira del braç per cada i expulsa. Estira-te. Agafa aire. Vale, a l'expulsar ara, tira de la mà girant una miqueta. Baixa. Estira a poc a poc i ves al centre. I amunt, i agafa l'altra mà. Agafa aire. A l'expulsar, tira del braç, abre la panxeta. Torna a agafar. I a l'expulsar, gira i tira els braç. Com estira, esquena i puja. I agafa aire, baixa. I agafa mans de traç. I estira el coll, baixa el gros. Puja braços, i traç. Agafa aire. Barbeta per cada davant. Al mateix temps que baixes, puja braços per cada davant. Queda't aquí. Rebota una miqueta de braços. I baixa, deixa-los caure baix. Meneja el cul una marioneta. Porta el cul solta. Em costaria l'altre. I al centre agafa aire. Ara aprieta la panxeta. Deixa el cul des dels braços. Vente, aprieta, aprieta, palma dalt. Molt bé. I per avui ja ho tenim tot. Molt bé, gràcies.